Hola, què tal? Molt bona vesprada. Misteris a la Valldigna. És el títol del llibre que ens ocupa en els pròxims minuts en este temps de magazín a Telesafor i per això ens hem tornat a vindre a la llibreria Ambra Llibres, a Cia Gandia, per a parlar d'este primer llibre del seu autor, primer llibre publicat, Sergi Femterreta, que ja ens acompanya. Sergi, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani, què tal? Gràcies. Comentava, el primer llibre publicat, tot un goig, no? La veritat que és el primer llibre i espero que no siga i que no es quede ahí, que n'hi hagi un darrere de l'altre i no parem un poc la maquinària. I és un primer llibre que li tinc molt d'amor i molt d'estima perquè és un llibre de la meva terreta és la Valldigna, que perteneix a la comarca de la Safor, i com no avui estem a Gandia, a Ambra, doncs, bueno, la capital, i presentant aquest llibre i vos dono les gràcies per donar-me pas a aquesta presentació en un dia tan especial com avui. Parlem d'un llibre molt especial, perquè aquest llibre ha tirat mà, el seu autor ha tirat mà de les noves tecnologies, perquè parla d'estes passats, però tot utilitzant les eines actuals, l'era digital. Estem parlant, comentes tu, perquè així tenim l'oportunitat, així ho podem veure, al llarg del llibre n'hi ha uns QR que ens transporten a uns vídeos que han estat gravats en espais, paisatges i paratges naturals de la Valldigna, de la província de València, crec que n'hi ha 3 espais, és a dir, imatges que han estat gravades en un dron, tota una aventura, no?, este ús de l'era digital. La veritat és que tenim la sort de tindre aquestes tecnologies. Jo quan era jovenet tenia 19 anys, 20 anys quan vaig escriure el llibre i lògicament en aquella època aquestes tecnologies no hi havia. Jo recordo el meu cotxe, anaves una cinta de casset i ficaves la cinta per escoltar música. Ara ha canviat un poc tota la evolució, la peseta és a l'euro, en fi, abans ara és l'MP4, abans era un Walkman, tot això ha canviat gràcies a les noves tecnologies. I com dius, és un llibre adaptat a les noves tecnologies del segle XXI, gràcies als codis QR, a les noves xarxes socials com són YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, i com bé dius, Dani, és un llibre que està gravat en dron rodat per tota la Valldigna. N'hi ha jocs emblemàtics com és el Castell de la Reina Moro, que sabeu que perteneix al terme de Benifairó de la Valldigna. La cova del Bolomor és una cova que ja remunta a més de 300.000 anys, en aquella època neandertal. Està el monestir de Santa Maria de la Valldigna, el 1298, ahir parlem un poc d'aquella època on Jaume II el Conqueridor. En fi, és una imatge gravada en dron de tota la Valldigna, des de la platja fins, passant l'Ombria fins a Simat. La veritat és que és una passada. Però aquell al principi diran, però estan parlant d'un llibre o estan parlant d'un documental, un audiovisual? Perquè es conta una història, tot és l'excusa dos joves, no?, valldignencs, que viuen aventures plenes de misteris, d'enigmes. Conta'ns la història del llibre. Vale, jo vos conto un poc per damunt, tampoc vull... Perquè la gent se ho ha de llegir, que és la millor manera de disfrutar-ho. Efectivament, Dani, sí. Jo quan era jovenet un poc, n'hi ha molta realitat, molta ficció, i conta la història de 2 joves de Benifairó de la Valldigna que ixen a la muntanya i un paratge molt important allí com és la Font del Barber, i en aquell paratge acampen i una nit de tempesta un llamp alcança i travessa la tenda de campanya i a partir d'allí hi ha una sèrie de misteris, enigmes, acció, suspense, s'entrellaça un poc tot el misteri i l'acció de la novel·la. És una novel·la en un inici lineal, comencem a la llegenda de la Valldigna, una llegenda, quan la gent ho llegeix, el cor li se fa petit perquè és molt trasbalsadora i traspassa. Estem parlant d'un llibre, podríem dir, una novel·la amb el seu misteri, però educatiu 100% també per aquest rerefons o primera plana, segons com vulguis mirar-ho, de tot l'espai, de tot el territori que es posa damunt de la taula. Exactament, és un llibre que és una novel·la però és educatiu. Està adaptada per a que pugui ser un llibre de lectura obligatòria als instituts i al segon cicle de l'ESO, a partir de 13-14 anys, perquè parlem de la història d'aquella època del monestir de Santa Maria de la Valldigna, parlem de la història neandertal i tots els vídeos que hem gravat gràcies al dron i als codis QR, també parlem d'aquesta història, perquè introduir a l'alumnat la història de la nostra terra, que això és molt important.
I comentaves abans, per exemple, no sé si ha sigut en altres converses que hem tingut, per exemple, comentaves en el cas de la Cova del Bolomor, per exemple, un exemple clar que es pot veure com el seu estat en el que original, en el qual estava, que són indrets, que tenim ara la imatge actual, però ahí tenim la possibilitat de viatjar i veure aquest estat inicial. La veritat és que si vegeu els vídeos i teniu l'opció d'entrar a YouTube, bueno, s'han fet ahir uns treballs espectaculars. Tenim la imatge del dron que grava la cova tal com forma és actualment, la zona de l'Ombria, de la Valldigna, però bueno, està adaptada a aquella època. Pues, bueno, ixen els neandertals, com caçaven, com feien el seu primer foc. Bueno, la veritat és que paga la pena veure el vídeo. En veure't en la cara, suposa que a la satisfacció de veure publicat el primer llibre, el primer treball diu mateixa, està la satisfacció d'haver gaudit treballant en este projecte. La veritat és que ha sigut un plaer treballar en aquest projecte i més al segle XXI, perquè el treball que té la novel·la, ja tenia treball en si, perquè per a mi els misteris de la Valldigna sempre ha sigut en esborrany. Si és un llibre que vaig escriure en 17-18 anys, sempre ha sigut en esborrany. Sempre que l'ha agafat, l'ha tornat a reescriure. Sempre que l'ha agafat, l'ha tornat a reescriure. I gràcies al segle XXI hem fet un treball que estic pagat. La veritat és que estic molt orgullós de que pugueu gaudir de la Valldigna. La Valldigna, en aquest llibre, Misteris de la Valldigna, és un llibre que obre les finestres a tot el món, per a que tot el món conega tot el que tenim en aquesta terra, que és molt bonica i té molta història, sobretot la seva gent, la seva cultura i la seva tradició de gastronomia, que ara m'imagino que... Sí, allà anava. Allà anava, perquè a més d'aquesta part de mostrar el nostre territori, en Misteris de la Valldigna també veiem valors, a banda de ser una novel·la educativa amb història, per exemple, es recolza la música, també, en aquest cas, la gastronomia, és a dir, n'hi ha diferents vessants que són ingredients fonamentals d'aquest treball. Exacte. Recolzem el que volem inculcar a la gent jove, doncs, bueno, són valors i valors socials. És un llibre que recolza doncs, bueno, l'associació Fenterreta per lluitar contra el càncer. I és una associació que portem des de l'any passat amb molta força. I el que volem és doncs, bueno, que la joventut, inculcar aquests valors a la joventut. És un llibre, a banda de ser social, és reivindicatiu. Parlem, lògicament, de la violència de gènere i hem de dir no a la violència de gènere perquè no pot ser que el segle XXI estiga passant el que estiga passant. I és un poc, parlem o deixem un missatge ben clar sobre aquesta lacra social que tenim avui en dia. Parlem de la cultura, parlem de la música, parlem doncs, bueno, de tradicions com són les falles, perquè és una festa patrimoni de la humanitat. Lògicament, aquest llibre ha d'arribar a altres parts no sols de la terreta, sinó fora de la nostra terreta. Està traduït a l'anglès i al castellà, però bueno, el que volem és primer gaudir del valencià i després ja farem tot el possible perquè isca fora de la terreta i que la gent conega la nostra cultura, les nostres tradicions. Com bé dius, Dani, també parlem de la gastronomia i per a mi aquest llibre és important perquè també presideix l'Associació Gastronòmica d'Arròs de la Valldigna i bueno, l'any passat vam tindre l'oportunitat de fer el primer concurs internacional Arròs de la Valldigna, que espero enguany que estàs convidat i volem que estigues ahí. Defendre la gastronomia, aquesta paelleta que tenim tan típica de la terreta, pues, bueno, hem de fer tot el possible per a que la gent ho conega. A més, en allò de com a lligant al fet de que és un projecte, un llibre educatiu, clar, estem parlant del nostre territori i què millor manera que mostrar-ho, en aquest cas també audiovisualment, per a conèixer, perquè sempre diem que per a valorar primer s'ha de conèixer. Aleshores, aquesta és una ferramenta perfecta per a acabar valorant allò que ens envolta. Exactament. La gent el que té que valorar és tot allò que tenim i quina major ferramenta que aquest llibre i els codis QR. La veritat és que jo estic molt orgullós d'un treball molt laboriós, porta molt de temps, però jo crec que val la pena el lector, quan llegeix Misteris a la Valldigna, és un llibre que ho agraeix, perquè és molt complet, té una història molt bonica, es desencadenen, doncs, bueno, n'hi ha amor, n'hi ha sexe, n'hi ha assassinats, un poc és la intriga de la novel·la, i adaptada, lògicament, doncs, bueno, al que bé dius tu, Dani, que és doncs, bueno, transmetre la cultura, la tradició, la gastronomia de la nostra gent, no? De la terreta i de la Valldigna. Comentaves abans una barreja de realitat i ficció. En quin percentatge podríem dir cada cosa?
Això ho deixa ja a l'elecció de qui conega o no conega que llisga la novel·la. N'hi ha part de realitat, lògicament, perquè a mi abans m'agradava molt la muntanya, sortia molt per la muntanya, feia molt de senderisme, i lògicament el llibre comença pues, bueno, per la muntanya, per la Font de Verber, que eren paratges on anàvem molt sovint. Això anava a preguntar-te, el fet de parlar de forma tan minuciosa d'estos tots aquests indrets, espais, tu eres un amant de la natura. Jo sóc un amant de la natura des de que vaig néixer, perquè això m'ho va transmetre meu abuelo Vicent, i des d'aleshores que bueno, la natura sempre la tinc amb mi, sempre. I el fet, també comentar que, clar, aquesta descripció, ho tenim perfectament les imatges, però a més d'això també es destaca d'aquest llibre aquesta descripció minuciosa en lletra, és fonamental també, a banda de que s'acompanya. No us he volgut deixar la descripció literària, tot i tindre el recolzament audiovisual, tu has mantingut aquesta descripció literària de cada espai. Exactament, Dani. Tinc en compte que el llibre, clar, el vaig escriure al segle XX. Ara ens recolzem en els vídeos i totes les xarxes socials, però abans no existia. Jo sóc una persona que m'agrada detallar a la perfecció cada racó de la Valldigna, perquè quan el lector llisga aquest llibre, pues el transporta d'alguna manera a aquest lloc en concret. Bueno, que el transporta al monestir de Santa Maria de la Valldigna, que el veja visualment gràcies a aquesta descripció, són molts adjectius. La veritat és que és un llibre amb un recurs lingüístic espectacular i la gent ja s'imagina en cada moment aquest espai o aquest indret que transcorre la novel·la. No sé si el planteges, Sergi, el mateix que has fet en este territori, en el nostre territori, clar, esta fórmula tan novedosa i tan profitosa i tan educativa, traslladar-la a altres espais territorials. La veritat és que una pregunta, Dani, que parles a la gent i te ho diu, no? Perquè estàs fent una tasca del llibre del Misteris de la Valldigna per totes les comarques i, clar, quan parles amb altres escriptors o institucions polítiques, diuen, i per què no fer aquest llibre adaptat a la nostra comarca, a la nostra cultura, al nostre turisme? Diu, per què no? Podem transportar a Castelló, es pot transportar a Alacant, es pot transportar a la Safor. És un llibre que es pot adaptar a qualsevol comarca. Has comentat abans, dins un poc dels objectius d'aquesta part més, d'aquesta vessant més solidària, l'Associació Cultural i Gastronòmica de la Terreta i d'Arròs de la Valldigna. Des de quan existeix l'associació? Parla'm un poc d'esta entitat. L'associació és una associació que van començar l'any passat. L'any passat van tindre l'oportunitat de fer el primer concurs internacional Arròs de la Valldigna. Per què? Perquè, bueno... Va néixer en aquesta primera edició, l'associació com a tal va néixer en el mateix temps. En aquest primer any. L'any passat és quan van donar a conèixer aquest concurs. I tot bé, perquè nosaltres allà en aquella zona, no sé si coneixes, fem la paella, una paella típica a les pilotetes, que abans, en l'època estic parlant de meu abuelo, jo era xocotet, però recorde quan els meus abuelos tenien un corralet darrere de casa i agafaven el conill, això ja era tasca de l'abuela, i després, clar, el penjant al conill al menjador, al comedor, cara pa cavalls, i ahir la sang del conill fent les pilotetes, que eren molt típiques d'ahir. Però és un arròs que fem a les pilotetes típiques i les tires de pebre roig. És la paella nostra, la paella que sempre hem menjat a la Valldigna, però després vas indagant i veus que en altres parts de València també es fa, o de Castelló i Alacant. I per què Sueca té aquest concurs que ja porta quasi 60 edicions, per què l'Alcúdia té el Puigceró, per què altres comarques tenen la Fideuà de Gandia i per què no a la Valldigna no tindré un reconeixement gastronòmic tan important que darrere està la gent. És un homenatge a la gent de la Valldigna. I ens van ficar endavant en aquesta tasca i van fer un primer concurs internacional que va ser tot un èxit. I enguany estem ja manejant fils perquè siga millor que l'any passat, lògicament. Al voltant de Misteris a la Valldigna, la veritat és que es poden plantejar moltes activitats, és a dir, presentacions, escenificacions en l'àmbit escolar, en altres àmbits. Estàs molt confiat en el joc que pot donar Suposo que ja series conscient, abans de veure-lo ja publicat, editat, series conscient del joc que pot donar este
este llibre? Soc conscient, però soc conscient per companys, per docents, que el diuen, Sergi, pues, bueno, aquest llibre hauries d'anar als instituts i bueno, donar-lo a conèixer a la gent jove. Per què? Pues, bueno, perquè el recolzes a través d'audiovisuals, el recolzes en vídeos, en imatges, i això a la gent jove li agrada. No és un llibre que és paper, no, està recolzat en un cinema, i això és molt important i dona joc. És un llibre que té molt de diàleg, i l'altre dia vam estar parlant, bueno, estàvem en una obra teatral a València i van comentar pues, bueno, la possibilitat de, per què no, traslladar misteris a la Valldigna al teatre. Deixem les portes obertes perquè de moment anem a gaudir del Xano. i després ja vindran el que tinga que vindre. Perfecte. Però bueno, com tu dius, és un llibre que dona moltes possibilitats i poquet a poquet anirem desvellant aquests misteris. Sergi Femterreta, moltes gràcies per aportar-nos aquests misteris a la Valldigna. Tot un plaer compartir de nou aquest treball, i segur que això no ha fet més que començar en este Misteris a la Valldigna. Moltes gràcies i bon camí a seguir en este treball. Gràcies, Dani, a vosaltres, a Telesafor, i gràcies a Gandia. Parlem. Fins una altra. Nosaltres continuem al test de magazine a Telesafor amb més continguts interessants. Així és que no ens abandonem.